Nova iniciativa al Perelló amb els seus productes estrella. Com a major productor de mel de Catalunya, així com la gran importància de l'oli al municipi, a la quinta ruta de tapes s'hi afegeixen les primeres jornades gastronòmiques de la mel o l'oli. Una cita per potenciar aquests productes en l'àmbit local, però també per donar a conèixer la bona gastronomia a la gent de fora. Que donar a conèixer els productes tan dolços com són la mel i l'oli, que normalment no valorem, des del propi poble no valorem, com valorem fora d'aquí, no? Això servirà per incentivar el que és l'economia local, directament el que són productors de mel i oli, en restauració i indirectament tot el poble en general. Creiem que això és una molt bona cosa per donar a conèixer el Perelló i els productes que tenim, la mel i l'oli d'excel·lent qualitat, i una manera de portar gent al poble. Simplement és això, s'ha de parlar del Perelló i hem de començar amb cosetes així, és el que anirem fent i continuen. Així, les jornades proposen 11 tapes a un preu de 3 euros, incloent i beguda, i 7 menús gastronòmics a partir de 25 euros. Les jornades gastronòmiques s'inicien este divendres 13 de març fins al 27 de març, les tapes, i després els menús gastronòmics també comencen el divendres 13 de març fins al dia 5, que és el diumenge de fira, l'últim dia. Una iniciativa molt ben rebuda entre els restauradors, que ens presenten propostes gastronòmiques molt interessants. Portem una torradeta de pa de vidre, damunt una cameta de ceba caramelitzada, un melós de vedella fet amb mel de romer i damunt unes orellanes també fetes amb mel de romer confitades. Damunt portar una mica de sésamo torrat i una mica de mel. El bacalà està confitat amb oli d'aquí del Perelló, i la salsa és d'almendres i mel. Així, en el marc de Fira Abril, el Perelló amplia la seva oferta amb esta ruta de tapes i els menús de les jornades gastronòmiques de la mel i l'oli.